Benvinguts a aquesta nova xerrada que ha organitzat l'AMPA de l'escola. Aquesta xerrada, bueno, com veieu, hem utilitzat una plataforma diferent que altres vegades i precisament és per evitar, doncs, els problemes que vam tenir en l'última xerrada, no? que hi havia, doncs, molta gent interessada i molta gent que volia entrar i hi havia una limitació de gent que podia accedir a la xerrada. I llavors, doncs, amb aquesta plataforma el que aconseguim és que no hi hagi aquesta limitació. Val? I el que sí, bueno, és una plataforma que en aquest sentit és unidireccional en quant a la veu, no? És a dir, vosaltres ens podeu escoltar a nosaltres, però en aquest sentit vosaltres no podeu intervenir a través de la veu, no? A la xerrada. Llavors, aquí el que sí que podeu fer és, utilitzant la part de comentaris que teniu aquí, escriure les vostres preguntes, els vostres dubtes, i llavors nosaltres, doncs, traslladarem aquestes preguntes a la ponent que tenim avui, com també a una mare que ens acompanya. Els hi farem arribar i elles, doncs, respondran sense cap problema a les vostres preguntes. D'acord? Llavors, sense donar més explicacions, si us sembla, passem a presentar-vos. Us presento a la Raquel. La Raquel és la directora de la Fundació FITA. És una psicoterapeuta que porta especialista en el tractament i la prevenció dels trastorns de la conducta alimentària i de la salut mental, val? I que és la persona, doncs, que avui ens farà, doncs, aquesta presentació. I com us comentava, doncs, també a través de la Fundació FITA, doncs, hem aconseguit que vingui també avui a la xerrada l'Anna, que és mare d'una filla, d'un adolescent, doncs, que, bueno, han viscut, no, el que és un trastorn alimentari, i hem considerat, doncs, que, bueno, que seria molt enriquidor, doncs, que ella ens pogués donar també, doncs, el seu punt de vista, no? I que segur que, bueno, doncs, també ens podrà resoldre molts dubtes i moltes preguntes que tingueu. Doncs res, poc més, fetes les presentacions, jo deixo, Raquel, que tu comencis a explicar-nos, i a partir d'aquí, doncs, com us he comentat, qualsevol dubte o pregunta l'escriu per aquí pel xat i nosaltres les anem anotant, i després a la sessió de preguntes, doncs, tant la Raquel com l'Anna ens les respondran. Perfecte. Doncs, bueno, vale, endavant. Bona nit i, bueno, i en primer lloc agrair-vos que estigueu aquí. Bueno, un dijous a aquestes hores, la veritat, que tots estem cansats, però penso que sí, que estem, ja portem molts anys i aquest període encara més, que és molt important tenir moltes més eines a l'hora de comprendre com cuidem o quines són les senyals d'un problema de salut mental. Bueno, per començar, jo diria que la salut mental és tan important com la salut física. El tema és que ens han educat a tenir cura de la nostra salut física i ens han ensenyat molt poc a com tenir cura de la nostra salut mental. Què passa? Que en moments que, bueno, doncs que els nostres joves, no? Bé sigui perquè, bueno, per la societat en què els ha tocat viure, no? Una societat, jo a vegades ho penso, tinc dues filles, ja estan una miqueta més grandetes de l'adolescència, però com l'adolescència s'allarga tant, però penso que sobreviure a l'adolescència amb aquest món que els ha tocat als nostres fills, la veritat no és fàcil. No és fàcil perquè, bueno, hi ha moltes causes que desestabilitzen, no? Que seria tots aquests missatges que reben els nostres fills, sobretot amb les xarxes socials, que aquest ha sigut un desencadenant molt important, de que els trastorns que us vinc a parlar jo avui hagin anat creixent de forma exponencial. Bueno, jo soc psicòloga clínica i la meva experiència sobretot ha estat 27 anys amb el campo de batalla amb els trastorns alimentaris. Ha sigut una experiència super enriquidora perquè quan vaig començar hi havia pocs casos i pocs tractaments, i ara, per desgràcia, tenim molts casos i, bueno, i a vegades, pues, el bo que tenen aquests trastorns és que són trastorns totalment reversibles,
si es fa un tractament en el que es treballa en profunditat. Per una altra banda, si no es treballa i va passant el temps, a la llarga es fan trastorns crònics. Per tant, és molt important que tots siguem una miqueta experts amb el que és la prevenció i la detecció d'aquestes problemàtiques. Jordi, si vols, comencem una miqueta el que us deia, no? El concepte de salut aquest com el benestar físic, mental i social, on hem d'integrar les tres parts. Què passa? Que en aquest moment que vivim, tant el social, amb tot el que té a veure amb la part relacional degut a aquesta pandèmia, doncs això s'ha quebrantejat una mica i, per tant, és tan important que tots tornem a la normalitat, però els joves encara més, i tot el que us deia abans de la salut mental. Passa, Jordi? És que m'ha de passar ell. Bueno, els trastorns alimentaris serien, seria com que la persona, per manegar tot aquest malestar emocional, totes les seves dificultats que li passen a la seva vida, les seves frustracions o diferents ferides que li van passar inclús en etapes anteriors, no? I després això l'Anna també ho explicarà molt bé. Al final arriba un moment, quan arriba l'adolescència és una etapa màgica, encara que ens costi una mica, és una etapa màgica perquè és una etapa de reciclatge. Què vol dir de reciclatge? O sigui, és l'etapa en la que tenim l'oportunitat de curar les ferides d'etapes anteriors. Per tant, per això eclosiona tota l'adolescència, eclosiona els trastorns psicològics, eclosiona problemes d'ansietat, eclosionen problemes d'addiccions, rebeldies, saps? És la forma que, per una banda, ens hem de separar dels nostres referents per construir la nostra pròpia identitat. I per una altra banda, si durant la nostra història ens han passat coses, a vegades coses que no tenen que veure amb res, sinó a vegades coses que han passat amb el propi inclús naixement, no? Però sobretot les marques més importants serien les que tenen que veure amb les relacions amb els altres, Les relacions amb els nostres pares, però sobretot les relacions amb els nostres iguals. Quan aquí hem viscut alguna situació de rebuig, de bullying, o algun sentiment en el que la persona té la vivència de que hi ha alguna cosa malament amb mi, això és una situació de risc per després a l'adolescència que aparegui d'una forma amb qualsevol problema dels que poden sortir i un d'ells és el trastorn alimentari. Què passa? Que amb el trastorn alimentari el que sempre hem pensat és aquestes senyals, no? Una persona extremadament prima o una persona amb un sobrepès important o persones que tenen una relació estranya amb el menjar o que es fixen molt en la imatge corporal. Aquesta és la part visible. I si ens escoltessin les persones que ho pateixen, que principalment són noies, encara que els nois ara comencen a tenir també molts símptomes d'aquest tipus, saps? S'enfadarien, no? S'enfadarien perquè realment el trastorn alimentari és molt més profund que tot això. Que seria aquestes feridetes que us parlava jo abans, és un moment en el que vull agradar als altres, vull sentir-me una persona més que forma part del grup. Llavors aquí, si la nostra autoestima o la nostra percepció de com em veuen els altres està una mica tocada, és un moment que intentes, per intentar sentir-te part del grup i agradar i que agrades als altres, busques una solució. I una de les solucions, degut a que estem infectats i contaminats tots per el tema de l'estar prim, del tema del cos, el tema de la imatge, és vaig a controlar el meu cos, vaig a baixar de pes i penso que això farà que la gent vulgui estar amb mi. Aquest és un gran error. Però és un dels errors, és una de les trampes mentals, per això són problemes de salut mental i no són problemes físics, encara que afecten el físic. Perquè el nostre pensament ens diu, el dia que jo estigui prima o que jo em vegi bé, això tothom m'acceptarà, tothom m'estimarà, tindré més èxit. I la persona, a mesura que baixa de pes, a mesura que se sent, bueno, o que se sent més prima o que està més prima, encara que ella no és conscient, es dona compte que res d'això que ja esperava s'està produint. Per tant, és com intentar canviar-te externament per aconseguir curar aquesta ferida interna. I això no ho aconsegueixen mai. Per això és un problema que si no es tracta cada vegada va més, no va menys.
Si veiem una miqueta, que no sé on ha anat la meva presentació, vale, passem una altra. Si, és que aquesta forma m'ho ha de passar ell. Bueno, els principals trastorns serien aquests, no? Ens centrarem en els més coneguts, però sí que m'agradaria passar una miqueta ràpid, perquè no tenim massa temps, amb aquests altres, no? Bueno, la vigorèxia i bueno, us explico l'anorèxia, que me l'ha posat el Jordi aquí. L'anorèxia seria aquesta, que és la més coneguda, que seria la incapacitat per menjar amb normalitat, aquesta idea de voler baixar de pes, preocupació obsessiva per la imatge, pel pes i pel menjar. Jo diria que els que teniu fills adolescents, aquestes tres primeres senyals, algunes d'elles veureu que els adolescents passen de tant en tant per aquestes idees, no? No d'una forma obsessiva i d'una forma continuada, perquè llavors sí que ens tindríem que alertar, però sí que un adolescent estigui en un moment i amb aquest món que els toca viure, no? On hi ha aquesta pressió i aquestes mirades de totes les que es troben a les xarxes i de totes les que troben amb el seu entorn, és normal que tinguin moments que estiguin a disgust amb la seva imatge corporal, que vulguin fer algun tipus de dieta, saps? Però veiem que són com senyaletes, però no són senyals de fum, sinó senyals d'aquest moment que estan construint la seva autoestima i la imatge corporal és part d'ella. Saps? Aquí ens tenim que preocupar quan aquestes primeres tres senyals comencen a provocar una pèrdua de pes important, eh? Quan aquesta pèrdua de pes, en el cas de les noies, acaba provocant la pèrdua de menstruació, que seria una senyal del cos, com dir, atenció, estem sota mínims, no? És la forma, per això amb els trastorns alimentaris els anàlisis sempre surten perfectes, perquè el cos fa la seva pròpia homeostasis, no? I llavors no és una senyal, simplement sí que la persona, la noia que porta molt temps sense la menstruació, una senyal i una preocupació important és que al cap de 6-8 mesos ja tindríem que fer una densitometria òssia perquè comença a tenir com si fos una premenopausa. El que ens trobem també amb els trastorns alimentaris és aquesta idea que heu sentit segur de distorsió de l'esquema corporal, de la imatge corporal, perquè realment a mida que aquesta obsessió comença a entrar en el teu cap, per molt que la persona està més prima, la percepció que té d'ella mateixa continua estant distorsionada. Tant quasi de 3 centímetres per cada costat. O sigui, que és algo que elles ho veuen de forma objectiva. La resta no, però elles continuen veient que algunes parts del seu cos podrien estar més primes. A mida que recuperen alguna cosa de pes, això deixa de passar. Perquè veieu una mica aquesta relació que hi ha amb la desnutrició, amb la percepció i amb la desnutrició mental, que digui jo, no? Perden l'objectivitat de moltes coses. Canvia el caràcter, hi ha més ansietat, en alguns casos un tema una miqueta massa tristor i un estat depressiu. No es veuen bé mai, no estan bé. En una primera fase sí, perquè senten que controlen i reben el reforç social de «ai, estàs més guapa, ai, estàs més guapo, estàs més prim», perquè això és un dels temes que tenim a la boca tots, no? I que hem de tenir cuidado, sobretot quan tenim més petits. I sobretot aquest tret és algo molt important. Són persones amb uns trets d'una força, exigència i perfeccionisme i que, però per una altra banda, són molt insegures i hi ha baixa autoestima. Si veieu, són dos extrems. Jo sempre els dic, si fóssiu elèctrica sortirien xispes, perquè un no pot ser perfeccionista i mai estar bé, sempre podria ser millor. I per una altra banda, sentir-me molt insegura i molt crítica amb mi, o molt crítica amb mi. Passem, Jordi? Bueno, altres senyals que ens deixa l'anorèxia seria aquest perfil, no? Un adolescent seria expectatives molt altes cap a ella mateixa. En el cas, la història es repeteix, sempre, me'n recordo els pares, sempre diuen, no, ha estat sempre la millor filla, ha sigut sempre la millor alumna, superresponsable, mai ens ha donat problemes. Bueno, ens trobem les millors notes de medicina, ens trobem perfils que els pares és com que a vegades pensen no, aquesta filla amb lo responsable i lo madura, entre cometes, que és, no ens hem de preocupar. En canvi, com no existeix la perfecció, tots tenim coses i tots tenim una part vulnerable, no? Aquesta persona, moltes vegades, aquesta noia, des de molt petita va decidir que no podia baixar d'aquest llistó. I quan algunes vegades mostra emocions negatives o coses que li passen o li passaven com a tothom,
moltes vegades, doncs, bueno, li dèiem, no, no, no passa res, i tu això no, per tu no és cap problema, no? Què passa? Que aquesta persona pot ser molt madura cognitivament i a nivell de resultats acadèmics, però molt immadura emocionalment. Com veureu, els trastorns alimentaris, a sota hi ha una persona que no sap expressar el que sent. No, a vegades no sap ni identificar-ho, no sap demanar ajuda i llavors és quan necessita controlar el menjar com una forma de controlar aquest malestar emocional que no sap, no ha après a gestionar-ho d'una altra manera. I té una baixa tolerància a la frustració. Per això les primeres frustracions que té moltes vegades és a l'adolescència, on per lo que ha sigut vista no és els valors que tenen el seu grup d'iguals. Que siguis la més llesta i que treguis millors notes no és el que valora el teu grup d'amics. No? Per tant, intenta per adaptar-se bueno, observar el que es valora i el que es valora és pues, qui lliga més, qui és més prima, qui és més guapa, qui té més likes i aquí és on la persona pensa que ha de controlar el que sent, que ha de ser autosuficient, que ha de mostrar el que creu que els altres esperen d'ella. Per tant, acaba d'oblidar-se una miqueta de qui és i del seu món intern per intentar només agradar als altres. Passem, Jordi, que si no anem molt lents ens queda molt... Vale. Aquest seria el cas de l'anorèxia. Pocs casos poden mantenir una anorèxia rajatable perquè hi ha molts moments que la persona es mor de gana. No és que no mengin perquè no tenen gana, es prohibeixen la gana. Disfruten, per exemple, amb el cas de l'anorèxia, cuinant pels altres, però arriba un moment que només persones amb molta rigidesa poden mantenir-ho. I molts altres casos passen a períodes de quadres de bulímia. Altres nois i noies comencen ja directament amb una bulímia, primer sempre per una... A l'inici de tot això sempre és una baixa imatge corporal i una dieta sense control. Fan aquestes dietes restrictives que un dia perquè li ha passat alguna cosa, perquè no se sent bé o perquè ha sentit una mica el rebuig dels altres, aquell dia arriba a casa amb el cas de la bulímia i es fa un afartament de tots aquells aliments que m'he prohibit. La ment humana no tolera els aliments prohibits. Tot el que li dius que no, tindrà necessitat. En el cas dels trastorns alimentaris i en el cas de la bulímia, aquests afartaments normalment són de dolços. La bulímia, el problema que té, a diferència de l'anorèxia és visible. Al final et dones compte de que la persona està més prima. En el cas de la bulímia, no, perquè la persona té oscil·lacions de pes, no és detectable i les conductes que té, tant dels afartaments com dels vòmits i de l'utilització de laxants o diurètics com conductes de purga després del sentiment de culpa, ho fan tot en secret. Viuen el descontrol amb molta vergonya i no ho expressen a ningú. Això té un risc, perquè realment els vòmits, els laxants... i vomitar amb tanta freqüència quan el cos humà només està preparat per vomitar 3 o 4 cops a l'any, a part de destrossar les peces dentals, ho dic perquè amb elles és una cosa que els preocupa per un tema estètic, però les altres conductes són encara més greus perquè poden tenir una baixada de sodi, de potassi i com aquí afegint, tant amb l'anorexia com amb la bulímia, l'activitat física, de vegades de forma compulsiva, això podria tenir problemes a nivell cardíac. Això és una de les coses que espanta de la bulímia, saps? Que sense adonar-se compte la persona sempre pensa que serà l'últim afartament, que serà l'últim vòmit i sense adonar-se compte, molt similar a l'addicció, es troba, mira cap enrere i diu ja porto 3 anys, porto 2 anys vomitant o fent aquestes conductes de forma continuada i no s'ha donat compte ningú. No? Hi ha canvis d'humor, és una sensació d'impulsivitat i a vegades de pèrdua de control. I és una forma de canalitzar tot aquest món emocional utilitzant el menjar com a vàlvula d'escape. No? La persona no s'estima ni per dins ni per fora i llavors cada vegada se va sentint pitjor, es va apartar una mica del cercle de les amistats i va construint una imatge d'ella que no és ella. Els costa molt expressar pues, les coses que els hi passen. Passem una miqueta aquest perquè, per tant, l'atracón, o totes les conductes són un intent de calmar aquesta imatge negativa que té sobre ella mateixa, sobre ell mateix. I una forma d'evitar doncs, el rebuig. A vegades ens trobem un tant per cent molt elevat de casos que han viscut aquesta vivència de rebuig durant alguna etapa de la seva vida. A vegades inclús per haver tingut a la infantesa algú de sobrepès
o per, bueno, per aspectes a vegades diferenciadors o a vegades no, no? I llavors és com que la bulímia i controlar el pes serà una forma de que mai més es fiquin a mi. Bueno, per tant, tot, jo el que vull que entengueu és que és una forma contínuament de tapar aquest malestar extern que no puc expressar-ho, saps? Per tant, a vegades ens quedem mirant aquestes senyals de fum d'aquesta tenir unes conductes rares amb el menjar o amb el seu cos, no? O amb l'activitat física i resulta que ens oblidem de realment preguntar què és el que t'està passant. Hi ha alguna cosa de la teva vida que en aquests moments t'està fent mal i se'ns està escapant de les mans, no? El següent seria aquest, el trastorn per afartament, que, com diuen ells, són els grans oblidats. Són les persones, els nois i noies que tenen, i adults, perquè hi ha molt adult amb trastorn per afartament, que tenen problemes de sobrepès o obesitat, quasi el 60 i pic o 70% dels problemes de sobrepès o obesitat, darrere hi ha un trastorn alimentari, que és el mateix, és que amortiguar tot el seu estat emocional amb el menjar, sense cap conducta de compensació, com fa la bulímia, i per tant, a la llarga, la persona, tot el que li passa, ho canalitza menjant més del compte, amb una sensació de pèrdua de control i fan una negació d'això. És com que dissimulen que amb ells no els importa tenir sobrepès o estar grassos, que no els afecta en res, i per sota hi ha una persona que està patint molt, per aquest tema. Hi ha altres problemes d'obesitat i sobrepès que tenen que veure amb altres problemes més biològics, genètics, etc. La bicorèxia la passo molt ràpid. És les persones que estan atrapades amb el tema del fitness, amb el tema de la musculació, comencen a menjar, tot, a prendre tot tipus d'alimentació perquè el muscle es faci més gran i anabolitzantes i, bueno, total, al final acaben distorsionant també el seu cos perquè sempre pensa que el muscle pot ser més potent, es pot exemplar més i al final tenen aquests cossos deformes. Els costa molt fer tractament. En el cas de la següent, de l'ortorèxia, seria una malaltia que va increixent, perquè s'entra en ella d'una forma, va, ara soc vegetariana, ara soc vegana, jo només vull menjar productes saludables, biològics, haig de controlar tots els aliments, que no hagin estat conreats amb pesticides, etc. Però d'una forma obsessiva, saps? Que ens vulguem cuidar és algú que està fantàstic, però quan les coses es porten a un extrem, en el cas de l'ortorèxia, la persona no pot anar a un restaurant perquè no pot saber com allò, aquelles verdures, com s'han, d'on estan, o si s'ha de, al final es va retraient la seva vida, es va aïllant una mica del seu món per aquest control obsessiu de l'alimentació. El que ens trobem a sota normalment són perfils també molt, molt obsessius. Per tant, per entendre aquest símptoma, aquestes senyals, aquest stop en el camí que ens diu una persona que inicia un trastorn alimentari, és comprendre que és la forma, l'única manera que ha tingut de dir ja no puc més, estic caminant, estic portant un guió amb aquesta vida que no és qui sóc. M'he tingut que construir d'una forma que no, jo no sóc d'aquesta manera. I, per tant, sóc una persona que té inseguretats i mostro a tothom que no tinc, no? Que ho faig tot bé. Sóc una persona que les coses m'afecten perquè sóc sensible. Les persones que pateixen un trastorn alimentari tenen una sensibilitat molt alta. Però, en canvi, no sé mostrar res del que sento perquè em fa vergonya, perquè penso que defraudaré. I llavors, tot això, imagineu-vos, ho van amagant fins que ja no poden més. I també pensen que hem construït una imatge d'elles que ningú les coneix. I llavors, aquí qualsevol programa serà poder separar aquest malestar i aquesta angoixa interna, aquesta part més vulnerable del menjar, saps? I que el menjar puguin un altre cop tornar a aprendre a menjar i aprendre a mantenir-se estables amb un pes que sigui ok, saps? Però sobretot aprendre a expressar què és el que senten, què és el que els hi passa, com em veig, com em sento a mi mateixa, perquè l'altre ho pugui entendre, perquè si no, elles pensen que l'altre ha d'endevinar què és el que els hi passa i això és una missió impossible, no? Per tant, com us deia en un primer moment, aquesta etapa meravellosa de l'adolescència, ho dic perquè els pares tenim una, bueno, una tasca dificilíssima, no? O sigui, és com que jo m'encanta una, bueno, Winnicott, no?, que sempre diu que
hay que ser padres suficientemente buenos, ¿no? Y madres suficientemente buenas. No existimos los padres perfectos. Per tant, jo diria que amb aquesta etapa adolescent, que a vegades és difícil que ens expliquin les coses, és quan més al darrere hem d'estar, sobretot amb aquest tema d'interès, en què vegin que un nen perquè arriba a l'ESO, a primer d'ESO, no és gran, no pot dinar sol i al migdia, saps? Hem d'intentar, sempre que sigui possible, que dini amb algú, que mengi amb algú, perquè estan molt contaminats amb moltes informacions que reben, saps? I estan en un moment com molt difícil, no? Que se'ls ajunta moltes coses, no? Estan construint la seva identitat i això et mou els ciments. Per tant, és un moment que hem d'estar molt atents, perquè si estem molt atents i veiem de seguida quan el nostre fill o la nostra filla comença a canviar els hàbits de menjar o ara diu que no sopa mai, no, això no. Si ho fa un dia no passa res, però si ho fa de forma continuada hem de veure què passa. Hi ha alguna cosa que li està costant, perquè gana en tenen tots. Tots els trastorns que hem vist no tenen res a veure amb la gana. Tenen que veure amb que la persona, el nostre fill o la nostra filla, està passant alguna dificultat i o no s'atreveix a explicar-la o no sap com explicar-la. No? Llavors hem de trobar aquest filet que ens portarà a la causa d'aquesta ansietat o d'aquesta obsessió. Per tant, com dèiem abans, necessitem estar molt alerta amb aquests canvis, no? Perquè si detectem a temps, el pronòstic és molt millor, és molt més ràpid. I sobretot, tenir en compte que si ha esclatat amb un trastorn alimentari, podria haver esclatat amb una altra cosa, saps? No hi ha una causa única del trastorn alimentari, és multicausal. Hi ha una causa social, hi ha una causa que té a veure amb aquesta predisposició o amb aquesta vulnerabilitat o amb aquestes ferides. Per tant, si apareix és perquè hi ha alguna cosa que s'ha de resoldre, eh? I llavors aquesta cosa que resol és algo que a la llarga farà el nostre fill o la nostra filla o a la persona que ho està patint molt més forta, molt més segura, perquè haurà pres aquelles lliçons que en el seu moment no les va prendre. Jo crec, Jordi, que aquí ens aniria molt bé posar el testimoni. Tinc molt per parlar encara, que seria una part que té a veure amb els pares, però crec que ens aniria molt bé escoltar el testimoni de la Míriam. El tens per aquí. Vivir con anorexia es estar vivo pero no viviendo. La anorexia es una condena que te recuerda día tras día lo que eres. Y lo que eres es aquello que nadie quiere, que nadie ve, que nadie escucha, pero que debe estar ahí por y para los demás. Es una enfermedad que te mantiene en las sombras, porque es mejor estar ahí que ser visto y te rechacen o te humillen o te traten mal. Somos muñecas de trapo que nos hemos ido construyendo con parches de no vales, no eres suficiente. Todos son mejores que tú. Nunca llegarás a ser nada en la vida, no importas. Y con esos parches tú sigues construyéndote con más acordes a ellos. Soy una mierda. ¿Quién me va a querer? No soy capaz. Y nos vamos pintando de azul tristeza y rojo rabia. No puedo comer si eso me mantiene viva. Adelgazar es desaparecer, a la vez que intentar ser vistos para que alguien te quiera. La comida fue mi enemigo número 2, porque yo fui la número 1. Y comer me recordaba la vida, una vida que no quería vivir para únicamente sufrir. Mirarme al espejo y sentir vergüenza y culpa, por no ser aquello que mis padres quisieron, aquello que la sociedad valora, igual a esa amiga que admiraba, o simplemente una persona a la que alguien quiere. Pero llega un momento en el que algo o alguien te dice que pares, que a lo mejor la vida es bonita. Y es cuando pides ayuda. Y llegas a un hogar, o lo más parecido a un hogar que haya podido sentir. Con personas preciosas que te hacen ver que tú también lo eres. Pero en ese hogar también te enfrentas a la comida y a ti. Tienes que desnudarte y desarmarte de todas esas corazas que te has ido poniendo para protegerte. Como el no sentir, el no contar, el no salir, el no comer. Y eso da miedo, mucho miedo. Te enfrentas a la vida y te conoces. Y yo estoy encantada de haberme conocido. Puedo decir que es lo mejor que me ha pasado. Aprendí a mirarme y a verme, sin ser anorexia y algo que nadie quiere ni ve. Aprendí a dejar de ser algo y ser alguien, a ser Miriam.
aprendí a poner límites, a crear mis propias creencias y no seguir aquellas que me impedían ser yo misma, a quererme, aceptarme y valorarme. Aprendí a saber lo que necesito y desaprender aquello que no, desprenderme de aquello que no necesitaba. Aceptar aquellas cosas que no pueden cambiar. Y al final cada uno aprende lo que necesita. Pero todos acabamos preparados para vivir con nosotros mismos y sin miedo a hacerlo. Ahora me quiero, me cuido y me ayudo. Lo único que ha cambiado es que ahora soy Miriam. La Miriam és, ara està d'alta, és una pacient que vaig tenir i que realment ha fet un procés preciós. No? S'ha posat a estudiar psicologia i ara és voluntària de la Fundació i és ella la que vol, amb aquests vídeos participar. Jo crec que quan una recupera, després l'Anna segur que també us ho explica amb la seva filla, és com dir, com puc posar aquest granet de sorra, no? Perquè la gent que estigui patint això pugui aturar-ho abans de que el problema provoqui tant de malestar com provoca amb el seu entorn, amb la mateixa persona, perquè, clar, no disfruten, no viuen, no? Tal com ho explica ella molt bé. Jo crec que jo deixaré aquí, i prefereixo al final amb les preguntes donar les preguntes que necessiteu, saps? O claus de prevenció o el que necessiteu, però així l'Anna, jo crec que ara després del testimoni ens va molt bé que parli l'Anna, no et sembla, Anna? Va, és que m'ha emocionat aquest vídeo, perquè... Sí. Bueno, és que saps què passa? Que tot el que has dit, he vist tan reflectada la meva filla amb tot el que has dit, que, clar, costa, eh? Sí. Però, bueno, jo és que... O sigui, jo el missatge que us vull donar és com a mare. O sigui, jo no sóc metge, no sóc... I l'únic que us puc dir és com he viscut jo com a mare el trastorn que ha tingut la meva filla. I jo sempre dic una cosa. O sigui, jo dono gràcies que el primer que vaig fer és que em vaig posar en mans de professionals, ¿vale? Perquè jo, no sé, jo sóc una persona molt, amb molta empenta, o sigui, em considero una persona molt decidida, però amb lo de la Maria vaig veure des del primer dia que era una cosa que a mi se m'escapava de les mans. I em vaig posar en mans de professionals. I llavors jo sempre dic als pares, o sigui, decidiu el que decidiu, aneu on creieu que heu d'anar, però sobretot creieu el que us diuen. Perquè és una cosa que nosaltres, com a pares, no sabem com gestionar-ho. O sigui, jo, la meva filla, ara fa 3 anys que vam començar amb el procés. I encara a dia d'avui hi ha coses que em costa entendre. Perquè és una enfermedad que és com... és una enfermedad que està amagada, o sigui, no la veus, ¿vale? Llavors, jo ara al cap de 3 anys puc dir que ja identifico moltes coses amb la meva filla i només mirant-la ja sé com està. Però tot això ha sigut amb la teràpia que hem fet, les teràpies familiars, la teràpia que ha arribat a fer la meva filla, i ara és el que dic jo, o sigui, la meva filla no està curada. Està molt curada i està molt bé, eh? Però ha après a reconduir, quan ella està malament, abans es convertia en un d'alta baix i ara ella sap reconduir la situació. I la Maria està en el procés de curar-se. I és el que et deia la Raquel, que jo el que he lluitat per la meva filla i per això em vaig posar en mans de professionals molt de seguides, perquè amb aquesta enfermedad el problema que hi ha és que es cronifiqui. Llavors jo, des del primer moment, vaig dir, doncs jo haig d'intentar que això a la meva filla li robi el menys temps possible per poder tenir una vida normal. O sigui, aquesta era la meva inquietud, saps? O sigui, poder intentar que la meva filla pogués recuperar la vida que té una nena de 14 o de 15 o de 16 anys. Anna, com us veu donar compte? I això, és que no sé gaire què ho dius. Sí, això, com us veu donar compte? És que jo amb la Maria sempre dic que, clar, jo sento molts testimonis de gent que, ostres, que ha sigut com molt llarg tot, que han tingut que, saps, que han tingut que fer molt... Jo, en el cas de la Maria, la veritat és que va ser molt ràpid, ¿vale? Perquè jo a la Maria, jo sí que em vaig començar a donar compte d'això, és el que explicaves tu, saps? O sigui,
va començar, primer em va començar que volia fer dieta. I jo, a la veritat, em vaig pensar, o sigui, la meva filla no ha sigut mai una nena, sempre ha sigut una nena amb un pes normal. I llavors em va començar que volia fer dieta. Jo, la veritat, és que no li vaig donar importància i li vaig dir que dieta no, que si volia menjaríem d'una manera sana, però que dieta no creia que fos necessari. Llavors vam començar que els matins, quan la portava a col·le, molts dies es deixava l'entrepà al cotxe. Però, bueno, saps, un dia, dos dies, bueno. I llavors sí que jo vaig començar a veure que a l'hora de sopar, ai, no, mare, és que avui he berenat molt i no... Però, clar, són coses que el dia a dia vas com passant, saps? O sigui, vas veient coses, però fins que, mira, un dia hi va haver un detonant que... Primer que em van trucar de l'escola a mi, eh? O sigui, jo el primer detonant que tinc és que em truquen de l'escola. I aquí jo crec que va ser la meva sort, perquè a l'escola doncs, tenien una psicòloga i em va dir, creiem que la teva filla té un problema. Perquè és el que has dit tu, al final, ja no és només el problema del menjar. O sigui, la meva filla a col·le estava aïllada. O sigui, els profes van veure que hi havia alguna cosa. Ells potser no van associar que tenia un problema amb el menjar, però van veure que la meva filla hi havia alguna cosa que no funcionava. Llavors, quan em van avisar a l'escola, llavors és com que tu ja estàs com més... En alerta. Mires, no? Més què passa, clar. És que jo ara, si miro enrere, penso com pot ser que no em donés compte de tantes coses, perquè la meva filla tenia fred, sempre tenia fred, estava blanca, li van sortir uns pèls aquí darrere, saps? O sigui, és que ara hi ha moltes coses, hi havia molts signes, però jo en aquells moments no vaig ser capaç de veure'ls, saps? No vaig ser capaç. Clar, això que deia l'Anna és molt interessant, perquè veieu, igual que dèiem això del cos, com fa aquests equilibris amb la falta de la regla, aquest vello que diu l'Anna es diu l'anugo i és com una protecció pel fred. O sigui, com els animals, saps? Quan estan en baix pes, per la hipotèrmia que tenen, pel fred aquest, els hi surt com un vellito que després cau. Sí, sí, és al·lucinant el cos com busca els seus punts d'equilibri, no? Saps? La part aquesta més important és el que dius tu, que ella no, per no preocupar pel que sigui, no us deia que el col·le se sentia malament, no, Anna? No, ella no ens deia res, res. De fet, o sigui, en el cas de la meva filla sí que puc dir que, no dic que, perquè és el que deies tu, no? Sempre hi ha moltes coses, però en el cas de la meva filla sí que un dels detonants va ser el bullying. O sigui, la meva filla va patir bullying. Però també t'haig de dir que això va ser una cosa que no va sortir fins al cap de molt temps, o sigui, potser fins al cap d'un any, eh? Fins al segon ingrés, perquè la meva filla va fer dos ingressos i fins al cap de molt... I va ser realment quan va sortir tot això, que és on Aïta van treballar el per què, vale? El per què, o sigui, per què la meva filla no estava bé, saps? O sigui, la Maria és això, o sigui, la Maria és el que deia, és que el que ha dit la Míriam, no? Al final, o sigui, la meva filla ara és la Maria, saps? O sigui, és que és molt raro d'explicar. O sigui, jo la meva filla, durant el temps que estava malalta, és que no era la meva filla. Clar. O sigui, jo la mirava i no era, que ho expliques... o sigui, la mirada... Clar, ho expliques molt era bé tot. Perquè se'ns ajunta amb aquesta etapa preadolescent i adolescent, clar, amb el que hi ha coses que penses, va, això és l'adolescència. Va, i llavors et confon, saps? Perquè realment és real, a l'adolescència passen tantes coses que és un moment que també tot el que els hi dius no els hi agrada, que és això que deia jo, no? La metàfora del llamentol, que és com que estan canviant la closca, no? Llavors s'ajunta tot i llavors què penses? Que és adolescència o que realment li està passant alguna cosa que li treu xispes, no? Que això fa que ens confonem una mica, no? Bueno, confon, però... I llavors hi ha una cosa que, o sigui, a mi sí que m'agradaria molt, dir una cosa que... O sigui, com a pare, vale, per mi el que costa més d'acceptar, és que la teva filla està malalta. Això és el que costa més d'acceptar, vale? O sigui, llavors jo ara, per exemple, jo ara tinc el cas d'una amiga meva que està en el mateix procés que la seva filla, vale? Aquesta noia ha fet un ingrés, vale? I la mare va demanar l'alta voluntària. Perquè ella no accepta que la seva filla està malalta. No ho accepta. Clar. Jo encara avui li deia, és que la teva filla està malalta. Llavors, tu no li pots tenir en compte. Jo tot, o sigui, a mi el que m'ha fet la meva filla durant tot aquest temps que ha estat malalta
jo no li tinc en compte, o sigui, no li puc tenir en compte, perquè és el que t'he dit abans, no era la meva filla. Llavors, els pares, o sigui, jo crec que és molt important, i costa molt, acceptar que la teva filla té un trastorn mental. El té. Però és el primer pas que, com a pares, hem de fer, d'acceptar que la nostra filla... O sigui, que no és ni una... ni ens està fent per cridar l'atenció, ni per... No, estan malaltes. Llavors, és que quan una persona està malalta, ha d'anar al metge. Doncs, en el cas d'un trastorn malalt, has d'anar al psiquiatre. I és així. Sí. Ens agradi o no, és així. Espera, que el Jordi em sembla que vol preguntar-te alguna cosa, no? No ens escoltem, Jordi? No et sentim. Ara, ara, ara. Ara sí. Sí, dic, en relació amb tot això que estem parlant, s'ha comentat, no?, tu, Raquel, en el teu cas, no?, pues que això, que una persona que pateix un trastorn, no?, que pot ser molt madura cognitivament, no?, però que immadura a altres nivells, no?, a quins nivells et refereixes, per exemple? Bueno, una mica tot el que anava dient, no? O sigui, justament per això a vegades costa, no? Que és el que diu l'Anna, estava explicant ara, no? Sí. Amb els nostres fills, amb el cas sobretot de l'anorèxia, que ha sigut normalment, són persones exemplars. Jo ara vinc d'una escola de dansa, de treballar amb unes ballarines de clàssic brutal, però són persones que tot el que fan ho fan molt bé, saps? Per tant, sembla que siguin molt madures, perquè realment a nivell de responsabilitat d'organitzar-se, en el cas sobretot de l'anorèxia, no es pot generalitzar perquè cadascú té la seva personalitat, però es dona d'una forma bastant, bastant, bastantes vegades, no? Com que són, per exemple, jo què sé, l'altre dia que supervisava amb l'equip mèdic de la Universitat de Medicina, em deia, nosaltres, els millors notes del MIR, resulta que al final, després d'haver tret l'especialitat, han tingut que ingressar. Dius, jo m'enfado molt, perquè com pot ser que heu passat, heu vist tota la carrera, que era una persona que la bata li sobrava per tot arreu, però com era la millor alumna, ningú pensava que podia tenir anorèxia. I això als pares els hi passa també. La meva filla, que sempre ens ha mostrat que ha sigut la millor, que sempre tot el que ha fet, tant els esports, a tot arreu, ho ha fet bé, no pot ser. Què passa? Per què hi ha aquest desequilibri? Perquè la persona, com sempre ho ha fet tot també i ha controlat tot per fer-ho bé, no ha patit cap frustració, saps? No ha viscut cap molts nos. Llavors, emocionalment, no té ni idea de gestionar les emocions, les que costen més, la tristesa, la ràbia, la por. Elles ho expliquen així. A vegades diuen, no, clar, és que jo a vegades quan arribava a casa i deia, és que m'he enfadat amb aquesta amiga perquè em sento malament, la meva mare o el meu pare em deia, doncs igual, el meu germà gran em deia, amb la millor intenció, perquè nosaltres els pares ho fem amb la millor intenció, sí, no, però em deien, va, no et preocupis, tu amb lo llesta i amb lo tal que ets, vinga, va, tira, la teva germana sí que és una pàmfila, però tu... I llavors ella, què va viure? No? Diu, als meus pares no els agrada que vingui amb problemes, perquè quan els escolto parlant de mi només parlen dels meus logros, no? Ja. Llavors la persona diu, ei, tot allò m'ho quedo aquí dintre, el contenidor de dintre, i va fent pozo, no? Sí, sí. I, clar, i aquest pozo, quan arriben a l'adolescència, que és un moment importantíssim perquè tot esclati, es donen compte que s'han d'ajuntar amb un grup de gent, que ja doncs, són uns altres valors, que, ei, que si no ens segueixes o si no... Jo què sé, comencen a rebre les primeres frustracions. No tenen cap recurs que fer amb allò. Llavors, per manegar allò, inicien un trastorn o una depressió o apareixen senyals d'un problema de salut mental perquè la persona no ha après a expressar. Saps? Un dels recursos que sempre parlem amb els joves, quin és el millor recurs pels adolescents si ens deixessin a les escoles des d'infantil? Vosaltres sí que feu moltes coses, ho sé, a l'Ipsi, però bueno, des d'infantil treballar amb el món emocional, amb les relacions, amb els conflictes, amb la frustració com una assignatura de 3 hores a la setmana a partir de primària, seria meravellós, saps? Sí, perquè tots sí. Aquests aspectes els joves ho parlarien a classe. En relació amb això, Raquel, basat en una pregunta que hem fet també, tu creus que seria bo que les escoles, a partir de certa edat, no, pues que es fessin xerrades no, pues com la, no, la que estem tenint nosaltres aquí amb els pares, no? Perquè
és com que es planteja si pot provocar l'efecte crida, no? A partir d'una certa edat, no? Parlant als adolescents, no? De l'anorèxia, de la... No? Tot el que tu estàs explicant, que si pot ser o pot tenir un efecte contrari, no? Mira, jo, Jordi, quan vaig començar l'any 93 o 94, sí, que vaig començar voluntària a l'Associació contra l'Anorèxia i la Bulímia perquè no hi havia res, jo volia formar-me amb això, saps? Jo crec que era un risc, no? Perquè encara no teníem xarxes socials ni teníem internet, era un risc parlar amb els joves directament del trastorn, com parlar a vegades actualment, no. Pensa que el problema que tenim és que reben tanta informació amb un cervell que la part del cervell que més triga a formar-se és el neocòrtex, que és el que ens fa discernir i ser crítics de lo que està bé o de lo que està malament. Fa 15 anys, aquest desenvolupament, segons els neurocientífics, als 18-19 anys estava, ok, ja s'havia acabat de formar. Actualment s'està parlant de 26 anys. No es pot generalitzar tampoc. Però que no s'ha acabat de formar fisiològicament. Per tant, els joves estan rebent una quantitat d'informació que no tenen ni idea de digerir-la. Moltes vegades es fan amigues d'algú de la red que no coneixen de res i segueixen els seus consells perquè creuen que triomfaran. Per tant, tenim un gran problema. Tenim realment un gran problema amb el tema d'internet. No, Anna, estàs d'acord amb mi, no? Bueno, la meva filla em sembla que no ha estat mai tan tranquil·la durant el temps que va estar ingressada, que no tenia mòbil. És que inclús us vaig dir que, per exemple, la relació, o sigui, jo sempre ho explico, o sigui, la relació que vaig tenir com a de mare a filla és que no té res a veure sense un mòbil pel mig. O sigui, jo durant el temps que jo... O sigui, jo sempre acostumo a trobar coses positives de les coses negatives, eh? Llavors, jo sempre dic que jo m'he passat molts dies a hospitals amb la meva filla. Però, de veritat, i sense el mòbil, hem tingut una relació que no l'hauríem tingut abans, perquè hem fet coses que fèiem abans, hem fet manualitats, hem jugat a l'oca, hem pintat... o sigui, hem fet tantes coses i hem parlat tant, i tot això és perquè no hi havia el mòbil. O sigui, jo no sóc antimòbil ni antirets socials, però crec que no n'estem fent un bon ús. No n'estem fent un bon ús. I llavors crec que hi haurien d'haver moltes més coses que hi hagués més control, perquè el que no pot ser és que a mi em segueixen apareixent anuncis i de dietes. Hosti, no pot ser. No pot ser. Sí, sí, no tal qual. Ser. La pregunta que deies, Jordi, que no t'he contestat... Això, bueno, sí, sí, Raquel. Sí, sí, bueno, la pregunta que em deies abans, que no t'he contestat, de les xerrades. Jo tinc la sensació, i mira que dirigeix una fundació que fem aquestes coses, però jo tinc la sensació que anar a parlar amb els joves una hora i mitja del que estem parlant avui, doncs potser possiblement, si ve la filla de l'Anna o ve la Míriam, doncs possiblement igual faríem una mica més d'impacte, saps? Sí. O es quedarien amb que, mira, però si aquesta nena és moníssima, però com pot ser? Es fixarien amb això, eh? Possiblement de tot el que estem explicant els arribaria molt poc, saps? Perquè la base, jo moltes vegades ja et dic, jo a vegades dic, si no es fa alguna cosa transversal, la veritat és, bueno, és tenir-los una hora i mitja, alguna cosa els arribarà, no? I realment a vegades es detecten casos, no? Però realment el treball que s'ha de fer és que hem d'incloure la salut mental en la nostra vida, tant com els pares, com la població en general i el sistema educatiu. Si a través, si a partir de primer de primària, o si les malalties més greus de salut mental s'han gestat del 0 als 3 anys. Del 0 als 3 anys. I les altres del 0 als 6. I després venen totes les altres que ja no són tan greus, no? Què passa? Doncs tenint aquesta informació, tenint una bona escola de pares, no? Que des d'infantil es pogués treballar les coses que per l'etapa evolutiva de 3 anys s'han de treballar. Ajudar els pares, que no tenim ni idea. Jo soc psicòloga, molt bé, però jo quan les meves filles tenien aquestes edats no tenia ni idea. Jo m'havia enfocat amb els adolescents i amb els adults, ni idea. Quan després em vaig formar amb totes les coses, vaig dir, mare meva, quines pifiades, i soc professional del tema. Llavors, sempre penso, clar, doncs imagina't els altres pares que mai a la vida han fet res d'evolutiva, saps? Són coses tan senzilles, de veritat, les que es necessitarien per poder previndre.
si al mateix temps els pares tinguessin aquesta formació. Mira, en aquesta etapa és superimportant aquestes quatre coses. Després, en aquesta etapa, aquestes quatre coses, saps? Bé, bueno, ja t'asseguro jo que a partir de primer de primària, en tres hores de construcció de la persona, d'autoconeixement, saps? De relacions amb els altres. O sigui, tot seria del sentit crític davant de tota aquesta inversió d'informació, saps? Llavors, tot aquest tema canviaria molt la història. La realitat és que no es necessitaria tant tema curricular. Ara, per exemple, en programes que estem fent a universitats, els dic que està molt bé que treguin les millors notes amb aquestes carreres tan potents. Però, realment, no heu treballat res, la construcció de la persona. Després acaben amb estrès brutal, amb burnouts, cremats... O sigui, hem d'introduir aquesta part tan important en la nostra vida, no? Que és la salut mental. I relacionat amb aquesta pregunta, no? que també ens ha arribat, no? I que ho hem comentat, el tema de les xarxes socials. Per exemple, Anna, ara amb la teva filla, el tema de xarxes socials, teniu algun tipus de control, una limitació? Com ho esteu gestionant? Bueno, és que saps què passa? Que la meva filla... O sigui, ara ella ja és ella, que ja no li... O sigui, la meva filla ara rebutja tot això. Llavors ella és que, clar, estem en una altra fase, però és que és molt difícil controlar això. Ja. Jo crec que ja no som com a pares, és que jo crec que les xarxes mateix hi haurien d'haver coses que no haurien d'estar permeses. Saps? O sigui, no pot ser que et surtin anuncis de noies que pesen 30 quilos, no pot ser. O que a la meva filla rebi anuncis de dieta. Això, és que és això el que hauria d'estar prohibit, perquè com a pares, controlar les xarxes és molt difícil. Però jo crec que ja hi haurien d'haver coses que no haurien d'estar permeses. Mira, jo vull explicar una cosa que em va passar amb la meva filla, que també va ser un dels detonants, vale? I és que, tres setmanes abans del segon ingrés, vam parar un dia a comprar. I vam parar a comprar i la Maria em va dir, mare, tu vés un moment al supermercat, jo vaig a la farmàcia a comprar-me un cacau de llavis. Dic, vale, dic, doncs quedem aquí fora. I quan ella va marxar, saps aquell sis de sentit que tenim les mares? Jo vaig pensar, hi ha alguna cosa que no em quadra. Però vaig pensar, deixa, perquè a vegades tampoc, saps? I la vaig seguir. Ella va entrar a la farmàcia i jo em vaig esperar fora. I quan ella va sortir de la farmàcia, que vaig veure que sortia i tal, jo vaig entrar a la farmàcia. La meva filla en aquell moment tenia 15 anys, eh? I entro a la farmàcia i dic, miri, perdoni, que acaba d'entrar una nena, em podria dir que li has vengut? I em diu, ui, no. Dic, perdona, dic, és la meva filla i és menor, o sigui, que digue'm que li has vengut. I li havia vengut supositoris, laxants. Clar, jo dic, però, o sigui, com pot ser que et vingui una nena de 15 anys i li venguis laxants? És que és aquí on tenim el problema. Yeah. Saps què vull dir? Sí. És aquí on per tant, amb això que estàs dient i amb això, aquesta pregunta que ens feien, jo crec que ens ha passat un abans. Però jo diria, afegiria, que l'única cosa que podem fer com a pares, perquè tal com diu l'Anna, és molt difícil controlar-ho, és treballar molt el sentit crític, saps? Poder donar-los, primer som el seu model, aquesta part és important també, saps? Som el model amb el que transmetem i on es veuen també, no? Per tant, aquesta part, sobretot a totes les edats, no? És important, doncs, amb el tema de la prevenció dels trastorns alimentaris, que tinguem molt en compte el model que oferim, no? A tots els temes, i els comentaris que fem. Perquè per ells som els referents. Encara que l'adolescència ens busquin tots els efectes del món, som els seus referents. Saps? Per tant, és molt important amb el tema del menjar. Si nosaltres no mostrem aquest model, ells aniran agafant idees. Això per una banda. Sí, Raquel, perquè una cosa, digue, sisplau, el percentatge, que a mi és això una cosa que em va cridar molt l'atenció, el percentatge de nenes amb un trastorn alimentari que la mare ho ha sigut. Mira, no, exactament no sé, però per l'experiència que he tingut, jo me'n recordo moltes vegades sortir a fora a la consulta i mirar i dir, ai, en un primer moment dic, qui és la nena? Sí. Saps? O sigui, vestida així, sí, igual. Això és una cosa que... perquè és el que dius tu, al final nosaltres som un referent, saps què vull dir? Llavors, clar,
també és una cosa perquè els pares reflexionem, saps què? Vull dir que al final potser sí que estem tots una mica obsessionats amb el tema, saps? Jo a casa meva hem canviat molt amb tot això. I una altra pregunta, Anna, que també està relacionat amb algunes que ens han enviat. Quan vau començar a detectar tots aquests símptomes de la vostra filla, vau anar directament a la Fundació FITA o vau anar primer a un psicòleg? Jo ja et dic, en el cas de la Maria, també, o sigui, ja et dic que va ser una cosa típica, però jo, el primer detonant que tinc, jo truco al meu pediatre i li explico. Dic, mira, i em va dir, no cal que em vinguis a veure, has d'anar a veure un psiquiatre. Llavors jo demano ara amb un psiquiatre, el psiquiatre ens visita primer el meu marit i a mi, li expliquem el cas i ens diu que vingui la vostra filla. Clar, la meva sorpresa va ser que nosaltres vam portar la Maria i el psiquiatre em diu, la vostra filla està en risc de vida. Clar, jo em vaig quedar. És que no m'ho podia ni creure. Llavors, clar, és que de la primera visita al primer ingrés de la Maria van passar 10 dies. O sigui, va ser molt ràpid. Molt. Perquè és el que deies tu, Raquel, tenia el cor malament. O sigui, clar, són coses que tu no veus. Però el que sí que és veritat, i llavors nosaltres vam fer un primer ingrés a la Seguretat Social, vale? Que va ser un primer ingrés de 4 mesos, que jo la veritat és que no en tinc res a dir, el que passa que és un tema de recursos. O sigui, és un tema de recursos. La meva filla, doncs, al cap de 4 mesos d'hospital, ens van donar a l'alta i llavors vam passar el que és hospital de dia. I quan la meva filla li van donar l'alta, jo ja ho veia que no estava bé la meva filla. És que ja ho veia. Però era un tema de recursos. Llavors, a mi, el psiquiatre em va dir, Anna, nosaltres ja no et podem, o sigui, no et podem donar més, o sigui, no. Vale? I llavors va ser quan, al cap d'un mes, fèiem l'ingrés a ITA. Clar, jo crec és que així? Una cosa molt important de tot això que està dient, i justament amb la pregunta que ens feien aquí baix, sí. Saps? I si comprens, que és una miqueta el que a mi m'encantaria, que el que ha explicat l'Anna i el que us he explicat jo, que hagués quedat clar, si comprenem aquest trastorn alimentari, què és, està clar que tindrem que treballar des d'un equip, sobretot que sigui expert. Si detectem el trastorn alimentari, jo què sé, jo me'n recordo algun cas que m'havíem tingut jo quan estava a BB, jo m'he integrat fa uns quants anys aquí dintre, saps? Però me'n recordo que venia algun cas que estava deixant de menjar perquè havia sigut la primera ruptura amb un nòvio que havia tingut. Aquesta persona, doncs possiblement, es veu molt clar que el detonant és la primera frustració de la seva vida, ha donat la casualitat que ha deixat de menjar perquè està trista i si deixes molt de menjar perquè estàs trist, pots entrar igual en un trastorn alimentari. La porta d'entrada en un trastorn alimentari a vegades no té que veure només amb què vull estar prima, sinó et passa alguna cosa com aquesta cosa i començo a baixar de pes i sense adonar-me compte estic ficada en un nivell d'obsessió molt alt. El cervell entra en una anèmia, Per tant, la baixada de pes, atenció, que és el que diu l'Anna, però que a vegades, entre que porten roba ampla, entre que portem aquest ritme de vida i que veus cada dia la teva filla, a vegades se't passa, saps? I que ho dissimulen molt bé perquè són nenes intel·ligents i ho dissimulen d'una manera i perquè no en saps que a vegades detectar-ho, no? Això per una banda, però sobretot ho dic perquè moltes vegades es fa aquesta ruta. O sigui, per tant, s'ha de treballar a nivell nutricional la part alimentària. A nivell psicològic, tota la part que té a veure amb l'obsessió, l'obsessió és el que la persona troba per desconnectar de la seva inseguretat. Per tirar del fil d'aquesta obsessió i anar a la inseguretat, anar a l'autoestima, anar a tot aquest món emocional que us parlava abans. Si la persona està amb un nivell d'ansietat molt alt o molt depressiu, tindrà que intervindre un psiquiatre. Saps? O sigui, i després es tindrà que treballar amb la família. Per tant, el programa que sigui, si el problema ja està diagnosticat, que no sigui un cas molt incipient, necessita un equip interdisciplinar. Perquè, tal com dèiem, és una malaltia complicada. Perquè afecta el físic, afecta la salut, afecta el teu circuit mental, afecta tots els àmbits de la vida de la persona, l'àmbit familiar, perquè per la família és terrible. De cop i volta no saps què fer perquè la teva filla mengi, si no t'ajuden, no? A vegades no fa falta un ingrés, a vegades en programes més senzills depèn del grau i depèn del temps que la malaltia
estigui instal·lada amb la forma de viure. Perquè la persona aprèn com a funcionar amb aquestes crosses. Pues avui no menjo, faig activitat física, com per portar la seva vida. Normalment, la seva filla anava a classe, tot feia una vida relativament normal, no, Anna? Sí, però a mi, per exemple, o sigui, com a mare, una pregunta que jo em feia molt, ¿vale? O sigui, jo no podia entendre, perquè ja et dic, la meva filla vam fer un primer ingrés, o sigui, jo no podia entendre com totes les altres nenes que havien estat ingressades amb la meva filla estiguessin a casa. Saps, bueno, saps allò? Jo pensava, però com pot ser que la meva filla, doncs encara estiguem en aquest procés? I una vegada, amb molts especialistes que he anat, i a mi em va servir molt, com a mare, em van dir, mira, Anna, perquè és el que has dit tu, un trastorn alimentari, ara això ho dic com a mare, no ho dic com a metge, perquè jo no sé, però molta gent pot patir un trastorn alimentari en un moment donat de la vida, per el que dius tu, perquè has tingut un desengany, perquè, vale, i pot ser, o perquè comences una dieta i se t'escapa de les mans, vale? I, vale, potser vale, amb una mica de reconducció pues, s'arregla. Però el problema és quan amb el trastorn alimentari s'hi barreja un problema de salut mental, com és el cas de la meva filla, vale? Que és el que diem. Llavors és quan hi ha un problema. I és perquè, clar, o sigui, a mi és el que... A mi, és el que, o sigui, a mi el que com a mare també m'ha costat molt, i és el que deies tu, Raquel, és que al final tothom associem que una persona amb un trastorn alimentari és una persona esqueleta, superprima, tots pensem això. Llavors jo, a la meva filla, perquè la meva filla ha tingut anorèxia i bulímia, no? Llavors, clar, la meva filla em deia, si està perfecta, però si està perfecta aquesta nena, saps? I jo ara al final ja no contesto perquè ja no entro en discussió, no? Però, clar, o sigui, tots associem això, que un trastorn alimentari és una nena cadavèrica. No, perquè pot ser una nena amb més pes i pot tenir clar un trastorn alimentari. Sí. Saps? Llavors, jo crec que és això, que, ostres, que se n'hauria de fer, s'hauria d'explicar molt més i tot el que és un trastorn alimentari, perquè la gent segueix associant a trastorn alimentari amb anorèxia, i no. Perquè... Clar, jo pel que expliqueu, no? És difícil de detectar, no? Primer perquè suposo que hi ha aquest punt de negació que tu també comentes, no, Anna? Sí. De que no costa de creure o d'imaginar-se, no? Que la teva filla pues, té un problema, no? Llavors, hi ha algun tipus com de visites preventives o algun tipus de... No? Que tot i que nosaltres com a pares no estiguem detectant, no? Que la nostra filla tingui un problema... Mira, a mi, ahir, com, és que a mi em truquen molts pares per demanar-me consell. I, per exemple, la setmana passada em va trucar una gent que jo no coneixia res, una mare, sí, molt preocupada. Jo què els hi dic? Pues mira, o sigui, el meu consell, jo els hi dic, a veure, vés-te'n amb un professional, vale? I allà et diran si tens un problema o no. Saps? O sigui, com a pares, no podem saber si el que està passant, o sigui, si es forma part de l'adolescència o si realment la teva filla té un problema. Uh-huh. Llavors, com que és un tema tan complex, jo dic això, ostres, aneu amb un especialista i ella et dirà. O sigui, jo el psiquiatre que anava el primer dia, el primer cop que ens va veure, ens va dir, ai, tema, aquí hi ha tema. Yeah. M'entens? Vull dir, ells ja ho veuen, quan és una cosa sèria o quan no, quan és una cosa que s'ha d'anar amb professionals, tu, perquè és una cosa que... Al final, vosaltres deu portar la vostra filla, però perquè a casa ja havíeu detectat coses que no us quadra, bueno, i a part de la trucada de l'escola, no? Sí. A part de la trucada de l'escola i que llavors, bueno, clar, la meva filla és el que deia la Raquel, la meva filla pues, anava amb uniforme i amb uniforme passa com tot més desapercebut, yeah, saps? L'hivern, jaqueta, una faldí, saps? O sigui, fins un dia que vam anar a comprar roba i allà va ser el detonant, yeah, terrible. O sigui, la meva filla havia perdut 3 talles. És que hasta em fa vergonya, com a mare, que, perquè la gent pot pensar, i no te'n vas donar compte? Pues no me'n vaig donar compte. Bueno, jo diria que és una part molt important. Això que estàs dient, Anna, és molt important. Sí, és molt important. Jo també, com a mare, m'he sentit molt culpable moltes vegades i amb què he fet malament,
Vale? I això també és una cosa que a mi m'ha ajudat molt amb la teràpia que hem fet. Vale? O sigui, perquè és el que deies tu, Raquel, que al final és tota la teràpia familiar. O sigui, a casa meva hem fet tots teràpia, els germans, el meu marit, tots. Vale? I jo ara, o sigui, jo no em sento culpable del que li ha passat a la meva filla. No me'n sento. O sigui, jo com a mare, perquè penso que la meva filla, o sigui, li ha passat això doncs, per diferents factors, però no perquè jo hagi fet res mal. O sigui, vull dir, estan malaltes. O sigui, saps què vull dir? I els pares, moltes vegades tendim com a culpabilitzar-nos, saps? I llavors, no. A mi m'han fet veure això, que al final un trastorn alimentari... I llavors una altra cosa que també voldria dir, jo també tinc clar una cosa, la meva filla va desencadenar amb un problema, amb un trastorn alimentari, però la meva filla hauria pogut desencadenar amb drogues, amb autolesions, amb qualsevol cosa, perquè és que jo ho veia. O sigui, són nenes que... Bueno, perquè hi havia una part molt vulnerable. Busquen... Sí. Bueno, perquè hi havia una part molt vulnerable. Jo afegiria una mica amb això que esteu dient, aviam. Primer, ja amb això, aquesta pregunta, no? Primer seria, o sigui, estar una mica alertes, doncs, realment, amb la forma, amb com es menja. O sigui, està clar, quan tens un fill, jo ho dic perquè, clar, doncs mira, he tingut la sort de que no, a casa meva, de moment, encara no ha passat, no? Però és estar molt atents a la forma de menjar, perquè tu has vist el teu fill o la teva filla com ha menjat sempre. Saps? Per tant, quan arriba l'adolescència, en teoria, això pot haver-hi aquests canvis alguns dies puntuals o hi ha dies que, mira, que queda amb els amics o que no vol sopar. Però, en general, si tu comences a veure la teva filla, que sempre li encantava sopar no sé què i que rebanyava el plat i que de cop i volta ja no vol res del que menjava abans, que ara només vol verdura, que ara només vol planxa, aliments que abans no els volia ni veure, atenció, lucecita de color naranja, saps? Perquè un no canvia de forma radical, saps? Llavors sí que hem d'estar una mica alertes. Ells han de veure que estem allà, que estem atents, saps? Que diem, escolta, això que, com és que ara estàs fent això, no? Explica'm una mica. No, perquè clar, perquè la meva amiga també ho està fent, no sé què, no sé quantos. Bueno, però aquí ja saps que hem de menjar de forma variada, saps? I hem d'intentar inculcar el que has menjat sempre, que sempre has estat bé, no sé què, no sé quantos. Això una. L'altre que hem de tenir en compte seria si de cop i volta el tema de l'activitat física ara resulta que és la marató, no? O sigui que realment ara és algú brutal, que només vol estar fent abdominals i coses a casa, segona senyal. O sigui, hi ha coses que si estem una mica observant es poden detectar. La tercera seria la part, o bé que la veiem molt més tancada, molt més trista, o la veiem molt més impulsiva. L'aïllament és una data molt important, saps? Perquè notes que es reclueix. I llavors, encara que sigui adolescent, que ja ho posem com a part de l'adolescència, saps? Que puguem anar i preguntar. Ella sempre, jo me'n recordo moltes vegades, quan les ve, jo sempre deia, no et parlarà, no vol venir, l'hem portat obligada i tal, i jo deia, aviam, què és el que feia? No els deia res del menjar ni del cos. I llavors els hi preguntava, explica'm una mica, com estàs a casa, no? Doncs no sé què, perquè veig que el meu germà està molt més per ell, a mi no em fa ni cas, no sé què. Bueno, això passa molt, també amb aquests trastorns. Una surt molt perfectita i l'altra sale trasto. I entonces, com hacen caso al trasto, la que, no sé, saps? S'ha sentit com que no ha tingut el seu lloc, no? Després li preguntava, i a l'escola? Com estàs amb les amigues, amb el grup classe? Sempre trobava coses, no? I amb tu, doncs mira, doncs això de les amigues, em sento ara, els hi feia aquestes quatre preguntes. I jo deia, ja està, ja hem trobat el què. I què fas quan et sents així? No dic res a casa, perquè si la meva mare va o el meu pare encara serà pitjor. Total, al final és igual, doncs em quedo llegint a l'hora del pati. I llavors després li deia, i això et provoca que estiguis malament amb el menjar o que tinguis molta ansietat i no sé què, no sé quantos? I deia, doncs sí, perquè estic fatal i a casa meva sembla que només veuen que no menjo. O només veuen que estic prima, però ningú em pregunta per com em sento o com estic, saps? O per què. Llavors, clar, per això és tan important que puguem trobar a l'adolescent el dia que vol parlar, aquest dia has d'estar orelles d'elefant. Perquè els altres dies que tu vols, ell no voldrà, però el dia que vol parlar, aquí hem d'estar com dir, ei, és un tesoro esto,
El tema és que aquell dia potser estem cansats, no? Però hem d'agafar les tres cosetes que ens dona el titular per trobar després un moment. Estan amb molta necessitat, de veritat, encara que mostrin el contrari, saps? Mm-hmm. Perquè a l'adolescent què fa? Deixa'm, però el que vol és que li donis un petó, saps? Ja. Perquè fan aquestes contradiccions. El que han de sentir és que, ei, encara que em diguis que et deixi, que et deixi, han de sentir, jo continuo estant aquí, em preocupes, no ets sol, perquè, clar, estan construint, tenen moltes pors d'anar-se'n per un camí, necessiten aquests límits amb amor. Llavors, això és imprescindible. Sopar en família, fer un àpat en família com a mínim un cop al dia, com a mínim. Perquè amb un àpat en família ja podem començar a veure coses. Si el problema està instal·lat, veurem que la persona al principi ja, al principi potser el sopar sí que el fa i la resta del dia, com deia l'Anna, pues, et posa excuses o ja he berenat molt, no sé què, he quedat amb unes amigues, però al quart dia, si el problema s'instal·la, ja començarà que no vol sopar tampoc, saps? O sigui, que l'àpat en família, aquestes coses d'avui fer dieta, anem a un metge i no té necessitat, saps? Si podem escabullir, molt millor. Saps? Perquè si comencem amb la ruta dels nutricionistes, després els hi troben al·lèrgia a tot, perquè clar, tothom és intolerant a tot, ja comencem amb una història que ens comencem a obsessionar tots i això no és positiu. I una... Volies dir alguna cosa, Anna? Sí. Una altra pregunta. El tema... No, jo vull dir una cosa. Jo vull dir que anem per... Digues. Ah, no, perdona, Anna. No, que volia preguntar, el tema amistats... És a dir, et va arribar algun input per alguna amiga de la teva filla sobre no? Pues el problema, no? I també tu, Raquel, també com a pares, no? Encara que els nostres fills no tinguin un trastorn, no? De si veuen que un amic, un company, una companya, pues, té algun... Què és millor? Que ho diguin a casa, escolta, fulanito, pues, té aquest problema, no? Com... Les dues vessants, no? O sigui, tu, Anna, t'havia arribat per algun amic o amiga doncs, el problema de la teva filla i després també tu, Raquel, doncs això, no? Com... Jo, en el cas de la Maria, coses que passa que quan em va arribar l'input de la seva amiga, els signes ja eren tan evidents, saps? Perquè al principi, en el cas de la Maria, ella s'amagava, saps? O sigui, són nenes que tenen moltes estratègies perquè no passa res. El que passa que llavors, quan hi ha, o sigui... Quan ja es va... És que al final... Jo també haig de dir que jo també he tingut la sort amb la meva filla, que la meva filla va ser ella que em va demanar... O sigui, el segon ingrés va ser ella que em va dir mare, o m'ingresses o em moro. O sigui, va ser ella que em va demanar ajuda. Mm-hmm. Hi ha altres casos que... Saps? Llavors, a mi amb això la Maria m'ho ha posat fàcil, saps? Sí. Però vull dir que són nenes que tenen moltes estratègies com perquè tu no te'n donis compte. O sigui, si elles no volen que te'n donis compte, ja et dic, jo quan em vaig donar compte els signes ja eren molt evidents, saps? Eren, bueno, per això vam arribar on vam arribar. Clar, jo una mica contestant amb això, no? I això és una sort que ella et demanés ajuda, Anna. Aviam, els amics, no? Els amics són la peça meravellosa, però sense responsabilitzar-los, saps? O sigui, moltes vegades, quan el del río suena, el amigo te lo resuelve, saps? Si realment ja tenim petites sospites, li preguntes a una amiga i llavors ja t'ho diu, no? Saps? O a vegades són les amigues les que venen a consultar o truquen per telèfon o què fem, no? Tenen a vegades la contradicció de pensar que estan desmuntant un secret i que la seva amiga s'enfadarà, no? És tot el contrari. Realment els amics pateixen molt, saps? Per tant, és molt important, depèn de l'edat que tinguin, que, jo què sé, doncs que sigui, si són necessaris en algun moment, que sigui el professional que està portant a la persona que els digui, doncs mira, és important que a l'hora del pati berneu, esmorzeu amb ella. Però jo diria que els amics, sobretot, el que han de saber és que no es guarda un secret, que realment l'ajuda, si tens un amic que té un trastorn alimentari i que no ho ha dit, és ajudar-li a dir-ho al profe primer i després, si no s'atreveix a dir-ho directament a casa, perquè això passa molt sovint, perquè pensa que decebran els pares, que ja entenen moltes coses com perquè vingui un problema més, que ella ho podrà resoldre sola. I
I els amics, sobretot, jo sempre els hi deia, me'n recordo, m'encanta fer grups d'amics i de germans, perquè, atenció, quan hi ha un germà que ha tingut un problema, no ens podem oblidar dels altres, perquè, si no, darrere vindran els altres amb altres coses. Però amb els amics jo sempre els deia, sobretot el que interessa no és que et facis detectiu, saps? Ni que estiguis vigilant contínuament, perquè el que necessita la teva amiga, que està patint molt, és que li parlis de les coses normals com a amiga. Són noies i nois normals, saps? A tots els nivells. Llavors, amb un pensament obsessiu no pots estar donant-li voltes, perquè una persona amb un trastorn alimentari que et digui no, perquè em veig gorda, tu ja li pots dir 30.000 vegades que no està gorda, que no servirà de res, és com jugar a frontón. I l'únic que fas és alimentar la seva obsessió. Per tant, amb els amics jo els deia, no parleu per res, ni de pes, ni de cos, ni de menjar. Parleu de les coses que teniu en comú, dels amics, de si tens un noi que t'agrada, que si hi ha no sé què, no sé quantos, perquè el que necessita és vida, saps? No necessita més obsessió, ni més control. De no ser que per algun motiu aquella persona, doncs jo què sé, el que estigui fent el tractament per reprendre les classes necessiti que algú esmorzi amb ella, no? Saps? Però ja et dic que jo els responsabilitzaria simplement com la preocupació, com si tinguessin una amiga que tingués una malaltia d'un altre tipus, no? I que ha tingut que deixar potser alcohol una temporada i torna, no? Màxim de normalitat, que se senti que no l'abandonen perquè no està assistint a classe, perquè està fent un hospital de dia o un ingrés, sinó que la tinguin més en compte que mai. Pensa que la ferida principalment és relacional. Per tant, si t'ingressen i saps que allà quan tornis tothom t'estarà mirant, malament. En canvi, si sents que tens aquest vincle, que l'has pogut mantenir, fantàstic. Jo amb els profes sempre els dic, sobretot, o sigui, cuideu que no perdi el contacte si la persona ho vol, eh? Sempre si la noia que està en tractament o que té el trastorn alimentari ho vol, no? Fantàstic. Sí. No sé si hi ha alguna pregunta. Una cosa només vull dir jo. Sí, sí, Anna. Només una cosa. Només vull dir una cosa que anem dient, però... Que bona. Jo només us vull dir que després del túnel surt la llum, eh? O sigui, jo com a mare puc dir que aviam... Nosaltres hem passat, doncs, bueno, el que heu passat una època complicada, vale? Però la Maria ara està per fer, està estupenda i ara, o sigui, ja et dic, i com a família, o sigui, hem après molt de tot això, hem après molt i ens hem fet un vincle molt més fort que el que teníem abans i la veritat és que és això. I ara, doncs, si fent aquestes coses podem ajudar a... pues benvingut sigui, segur que saps? Sí, llavors és per això que... I a mi no em fa vergonya dir, o sigui, que la meva filla té un problema de salut, d'un trastorn mental, i penso que és això. Però que, sobretot, que al final del túnel surt la llum, eh? Però demaneu ajuda, és això. Ja està, és el meu missatge. Clar, sobretot és, que sobretot és aquesta part, jo sempre me'n recordo que jo deia sempre aquesta frase, no? Quan estava més amb la clínica, deia... És el màster més important que faràs a la teva vida, no? A la Míriam, me'n recordo que li vaig dir, que l'altre dia em deia, des de luego, he après molt més amb el tractament que el que he après amb tota la carrera de psicologia, no? Perquè està acabant aquest any. I em deia, i dic, sí, perquè mira, perquè a la força sí o sí tu t'has tingut que aturar, has tingut que conèixer, has tingut que saber quins són els teus punts febles, saps? Perquè, bueno, perquè has tingut una malaltia molt greu, saps? I al final la família també ha tingut que conèixer d'una altra manera. Ells han tingut també que aprendre molt i al final, tal com diu l'Anna, tot surt enfortit. O sigui que, com a tota la vida, les coses i les encares, saps? Que ojalà no tinguem cap problema, que els pares que estigueu aquí, perquè la veritat sí que és un calvari i és un stop i és un patiment, però una vegada que el tens, atenció, agafa el toro per les banyes, saps? I aprendre, com a tota la vida, no? O sigui, és com dir, jo què sé, m'he trencat les cames i no vull, i ara ja tinc que fer rehabilitació i no vull fer rehabilitació i em quedo coixa, no? No té sentit, saps? Són malalties que afecten a persones totalment normals, intel·ligents, que han tingut que viure en una societat amb la que aquesta pressió social, que seria la principal causa, perquè si no fa molts anys existien casos puntuals, La primera anorèxia va ser una monja en un període de dejú, saps?
Santa Caterina de Siena. Per tant, està clar que el món no el podem canviar. Visquem en una societat amb la que contínuament l'exigència i la insatisfacció l'estem respirant tots. Llavors, la gran vacuna que tenim és com des de casa, com poder donar aquest equilibri, saps? Perquè és veritat, ho respirem tots. Llavors, poder, quan entres per la porta de casa, dir, bueno, vale, vaig intentar deixar tot l'estrès a fora com sigui, que és molt difícil, eh? Us dic això, les meves filles, a vegades que m'escolten, avui no hi ha ningú aquí, però quan m'escolten diuen, vale, mami, vale. Aplica't el cuento, no? Vale, vale, mami. No, és que ara he pensat, mira, segur que si estigués aquí la Sofia algú em diria, no? Bueno, això, saps? La part més important és pues, anar aprenent, que és el que ens toca, perquè aquest sí. món tan canviant, bueno, anar aprenent, anar tenint l'interès, parlar de les coses, posar la paraula tal com és, poder parlar sense problemes, de que avui heu estat en una xerrada de trastorns alimentaris i heu après el que sigui. O sigui, jo crec que ara, actualment, no parlar de les coses tal com són no té sentit, saps? Perquè ens donen parlar del tema de l'acoso amb normalitat, sobretot perquè ho puguin dir. Si alguna vegada se senten en un moment rebutjats o ho estan passant malament, sigui bullying o no sigui bullying, és igual. Si ho estan passant malament, és igual si és bullying o no és bullying. Ho estan passant malament. S'estan sentint rebutjats, saps? Poder parlar de l'abús sexual, poder parlar de tota aquesta part, perquè si no ho parlem és impossible, saps? I sobretot de la gestió emocional, de veure cadascú, perquè com m'he saltat quasi tota la presentació, la part dels factors de protecció, que seria l'autoestima, el sentit crític, tot el tema de l'alimentació i l'esport, que d'una forma és necessari, però sobretot el món emocional, saps? Hem de veure dins de la família quines emocions tenim més dificultats. Si a casa nostra l'emoció de l'enfado és una emoció que costa, saps? Atenció, després volem que els nostres fills puguin posar límits als altres, que sàpiguen dir que no, que puguin defensar la seva opinió, han d'aprendre a enfadar-se. Hem d'escoltar aquest enfado com una forma que ens estan expressant algo que pensen diferent a nosaltres. Una cosa, Raquel. Sí, vols marxar, oi, Anna? Sí, que estic molt atent, eh? Estic molt atent. No, sí. Perquè sabeu què passa? O sigui, la meva filla sí, sí. és molt fantàstica, però segueixen molt exigent. I l'haig d'anar vale. recollint. Bé, Anna, bé, tranquil·la. Anna, aquí 10 minuts, si no... Escolta, t'agraïm moltíssim el teu testimoni. Gràcies. Moltes gràcies, moltes Anna. Gràcies pel teu temps. Qualsevol cosa ja sabeu. Vale, bonica. Gràcies. Adéu, Anna. Adéu. Bueno, no, sobretot el món emocional sí que m'interessa. El Jordi està molt atent, eh? Perquè mira sí, com sí, a... escolta, està en tot. Jordi, passem això un moment. Anem a l'emoció. O sigui, el que m'interessa és, amb el tema emocional, l'autoestima es construeix des de que sortim de la panxa de la mare, no? Per tant, es va construint durant tota la nostra vida. Però el que m'interessa és anem a les emocions, perquè és una miqueta tard, eh? I llavors, aquí, passem una mica més. Vale. O sigui, la tristesa, anem a la tristesa. Saps? O sigui, quines emocions... O sigui, és com una reflexió que hem de fer cadascú de nosaltres. Quina és l'emoció que em costa més digerir amb els meus fills? Saps? Normalment és l'emoció que a casa nostra també ha costat una mica més de digerir. Saps? Saps? Per exemple, doncs la tristesa, per exemple. Mira, si tenim alguna d'aquestes creences que estan amb l'ambient i que són totalment no tenen cap sentit. No? Ser fuerte y no llores, esto son tonterías, eres demasiado fuerte para que te afecten estas cosas, a ti esto no te puede afectar. O sigui, la tristesa és quan la persona té el sentiment de que ha perdut alguna cosa, que hi ha hagut un canvi, que hi ha hagut un petit dol de coses mínimes, de que m'he enfadat amb la meva millor amiga, no? Però el que necessita la tristesa simplement és una atenció. Atenció i veure les llàgrimes d'aquello que m'està explicant el meu fill o la meva filla, per ell o per ella és molt important. Ja està. I l'endemà, igual, ja ni se'n recorda i fa les paus amb la seva amiga. Però en aquell moment estem donant veu a una emoció que si es queda dins i fa poso, després no surt de la mateixa manera. Surt amb ràbia, surt de formes que no és l'emoció autèntica. En el cas de l'enfado passaria una mica el mateix i la ràbia, saps? El que dèiem abans, és molt important que quan s'enfaden han d'aprendre a enfadar-se d'una forma coherent. Jordi, l'enfado. El següent, Jordi, que ara s'ha despistat. Saps com reacciono amb la ràbia de mi hijo?
per exemple, no t'enfades que si no consigues anar. Moltes d'aquestes frases se'ns escaparan mil vegades sí. o se'ns escaparan algunes vegades. Però després, recordem, és important que potser després tornem i li puguem dir, escolta, aviam, explica'm els arguments que tenies per dir-me que això que t'està fent no sé qui no t'agrada. Saps? Puguem escoltar aquesta, saps? La ràbia és com l'energia, no? Se destruye o se transforma. Si realment la puc expressar, se transforma, saps? Amb algú que pot ser inclús constructiu. Però si me la quedo dintre, és explosiva, saps? I en el fons després, o sóc complaent i al final acabo a tot que sí, i després, clar, després si em fan bullying, no sé tampoc posar el límit, ja, no? Ja. Per tant, totes amb la, són imprescindibles i necessàries. Saps? Aquesta és una de les coses més importants, perquè ja us dic jo que hi ha molt encara per fer. Eh? Jo que una vegada vaig a parlar amb els joves, al·lucino. Saps? Em fa vergonya que em vegi plorar aquesta amiga. I un dels factors de protecció més importants és doncs, el que jo diria, jo diria a mi que és el que em va ajudar a l'adolescència, amb el... amb, doncs, possiblement compartir amb els amics, no? Quan tothom, estàs amb aquests canvis corporals, doncs veus que tothom li estan passant coses. A un no li agrada el nas, a l'altre els grans, a l'altre la panxa, a l'altre les cames, a l'altre no li agrada la roba com li queda. Si això es pogués parlar, ens trobem, quan ens trobem, jo quan faig a vegades grups d'adolescents que no tenen cap problema, et dones compte, s'escolten entre ells i dius, mare meva, si tots tenen alguna cosa. Llavors, el que em passa a mi no sóc raro, no és que jo tingui un problema. És que estem vivint en una etapa que estem mirant amb lupa els nostres defectes perquè ens volem construir la millor versió de nosaltres mateixos. No? Llavors, això em fa treure pes. Per tant, compartir amb els nostres fills aspectes i coses de la vostra adolescència també és un bon remei. Eh? I l'altre bon remei que us dono és quan us doneu compte que ja. Quan us dongueu, passa Jordi, quan us dongueu compte alguna vegada que alguna de les coses que heu fet, no? Perquè estàveu nerviosos per la raó que sigui, eh? Perquè jo què sé, perquè hem reaccionat d'una forma, perquè som humans i som suficientment bons, el millor és poder després disculpar-nos, poder reparar, poder expressar, mira, ho sento, avui estava molt nerviosa i sé que t'he parlat d'una forma no adequada, no? O no t'he escoltat. Si pots... Bueno, el que dèiem, no? Perquè ens costa molt, de, no? Quan creuem la porta de casa, no? Tota sí. la pressió, tot l'estrès, no? Que podem portar de la feina, del nostre dia a dia, ens costa molt deixar-lo, no? Fora sí, de casa. Sí, és molt difícil, no? I... és molt... Sí, sí, és molt complicat. Però si se'ns pot escapar i poder dir, expressar-ho directament, mira, disculpeu, avui no estic bon dia. Vinc a tope de coses, quasi que parlem millor dissabte. No passa res, saps? Bueno, i l'alegria, que l'alegria sembla que no tenim cap problema amb ella, però a vegades es trobes amb famílies que tenen problemes, saps? Com que veuen el fill supercontent i pensen, ui, aquest després ja veuràs tu, com no li vagin les coses tan bé, es pegarà un batacazo. No. O sigui, quan està el moment alegre, el moment de disfrute, anem a disfrutar amb ell o amb ella, saps? Quan vingui el batacazo estarem escoltant les, mirant les seves llàgrimes i escoltant les llàgrimes. Però sí que quan hi ha el moment d'energia, de disfrute, també hem d'estar allà, saps? I jo diria que ja està. Amb l'autoestima, com a deures, us diria pues, donar carícies positives, no? Saps? Que seria com signes de reconeixement. Saps? És com pensar amb les persones o amb els nostres fills, inclús doncs, no, amb la parella també, amb les persones properes que tenim, saps? Com reconeixem coses que ens agraden d'ells. I ens donarem compte doncs, algo que passa amb el nostre món, que també vivim en un món que es reconeix molt poc, saps? Que es donen poques carícies positives. El reforç positiu, no? Sí, valorar. Doncs mira, m'encanta avui, jo què sé, coses. Doncs m'encanta avui l'abraçada que m'has donat. No fa falta que siguin grans coses, no? Ja, ja, ja. O avui tinc moltes ganes d'abraçar-te perquè t'estimo molt. O sigui, mostrar... O estic molt orgullosa de tu, molt orgullosa de tu. O que, saps, aquest circuit positiu ens ajuda molt a anar posant aquests pòsits positius, no? Saps? I llavors, si això és algo que hi ha un vídeo de YouTube que es diu Validation, que el mireu algun dia,
que està molt xulo perquè és un pàrquing, no sé si l'heu vist alguna vegada, és un pàrquing, un senyor, un centre comercial, que, bueno, que la gent no va al centre comercial, només va a validar el tiquet del pàrquing. I és perquè el senyor que posa el sello a tothom li diu alguna cosa. Quins ulls més macos que tens! Quin somriure! Bueno, mireu-lo perquè és divertit, no? Bueno, té que veure amb aquesta necessitat de rebre carícies. I bueno, ja ho deixem aquí perquè són statement time. A veure, on està? Qualsevol cosetes ja ens podeu preguntar, teniu el meu correu electrònic, el que necessiteu sí, de la Fundació. Bueno, aprofito per comentar-ho a tots els pares que estan connectats. Aquesta xerrada l'hem gravat, amb la qual la penjarem també a la nostra canal de YouTube, doncs, perquè qualsevol persona no, la pugui tornar a visualitzar. I, evidentment, la presentació que hem estat veient i el contacte de la Raquel i de la Fundació Fita doncs, també el compartirem amb tots vosaltres, doncs, perquè... Sí, la presentació, com ens hem deixat moltes coses, al final ja veureu que hi ha tres tipus de... Quin tipus de cuidador soc? Són metàfores amb animals? Ah-ha. Això com a deures ho veieu. Saps? Si tinc l'actitud del rinoceront, que seria el més exigent, autoexigent, del cangur, que seria el sobreprotector... Uh-huh. O del dofí, que seria el que acompanya, el que quan és petit s'agafen de la mà, quan són una miqueta més grans els deixes al costat però vigiles i després ja van al davant. Uh-huh. És que és una presentació que era per molt més llarga i al ser dues persones pues no em donava tot de temps per fer-la. Però, bueno, jo crec que el que dèiem, no? El fet de tenir l'Anna aquí, que hagi pogut compartir la seva experiència, ha sigut també molt enriquit. I tant. Vale, doncs... Raquel, agrair-te de nou les teves explicacions, la teva experiència, el teu temps. Moltes gràcies per tot i res, i estem en contacte. Perfecte, a continuar aprenent tots. Això mateix. Bona nit. Bona nit, vale. Raquel. Adéu, moltes gràcies. Bona nit. Adéu.